Des d'Huracà Verd i Negre intentarem desfer la gran incògnita de l'estiu. El famós 4 que molta gent sap i ningú s'atreveix a posar nom de moment. Doncs bé, seguint les premisses que han deixat anar els periodistes, el direm. Quines són aquestes premisses? Mateixa agència de representació que Dani Miret, un 4 obert que sàpiga tirar, atlètic, que sàpiga córrer al contraatac i que actualment estigui o en òrbita G-League o intentant jugar a la Summer League per intentar un forat NBA o almenys ser un aparador molt més gran. Amb aquestes premisses hem tret des d'Huracà Verd i Negre dos noms. Nate Laszewski, jugador que actualment juga al Happy Brindisi Itàlia, 24 anys, 2,08 i que ha firmat 8,8 punts, 3,9 rebots i 46% en triples. Laszewski és un 4 tirador, ja ho era a la Universitat de Notre Dame amb percentatges per sobre del 42 i 43% d'efectivitat i que els ha mantingut a Itàlia. Sap botar la pilota, no és mal defensor, juga molt bé al pal baix i té una mecànica de tir excel·lent, sobretot en el catch and shot. És un perfil similar al que tenia Derrick Willis i Henry Ellenson. Laszewski farà les proves de la Summer League aquest estiu, ja les va fer la temporada passada i de moment no ha tingut sort. Ha provat a Itàlia i li ha sortit prou bé. Cert que el Brindisi no és un equip que destaqui massa, però sí que Laszewski s'ha guanyat el respecte i els minuts jugant 27 minuts per partit i complint tant en atac com en defensa. És un perfil que opino que personalment encaixa perfecte a la idea i a les necessitats que té el conjunt de Dani Miret. Un jugador capaç de llançar triples sense cap problema, de jugar al pal baix, 2,08, té una gran envergadura, ajuda bé el rebot i sobretot sap jugar i sap obrir els companys. Crec que seria una peça perfecta si fos el 4 escollit per la penya. DJ Wilson, 28 anys, 2,08 i que actualment juga a la G-League. Ha jugat 148 partits de la NBA, tot i que els darrers 3 anys només n'ha jugat 6, fet que seria que estigués buscant alternatives a Europa, ja que de moment sembla que se li resisteix una mica la porta NBA. I aquesta temporada a la G-League, 20 punts, 9,3 rebots, 2 taps i un 41% en triples. És un 4 atlètic, un 4 amb una grandíssima envergadura, un 4 que fa molt bé de fora cap a dins, que juga bastant bé el pal baix, bon taponador, gran esmaixador i que sobretot té una molt bona mecànica de tir ràpid. Pot anotar perfectament de 4 metres i triples. És habitual veure'l anotar 2 i 3 triples per partit, qual seria una gran mecànica per ACB. Jugador diferencial en el sentit de l'envergadura i la capacitat que té, inclús alguns moments ha jugat de 5 i que és un jugador que corre molt bé el contraatac. Sap col·locar bloquejos, juga molt bé per sobre la cistella i que seria un perfil molt interessant i que donaria un plus potencial i físic. Tots dos són de la mateixa agència, tots dos han estat o estaran a la Summer League. Tots dos tenen un ull a l'NBA, tot i que bastant complicat, i tots dos encaixen molt bé en la dinàmica i en el perfil de conjunt que té la penya. Aquests dos noms els hem tret després d'un gran scouting i d'un gran revisió de totes les gestions, totes les dades i tota la informació, si és que són correctes, que ens han fet arribar. Per tant, des d'Huracà Verd i Negre creiem que o Wilson o Laszewski haurien de ser l'opció de la penya amb el 4 de la 24 a 25. Com sempre, estarem atents. Força penya.